Bona nit, Centelles. Es preveu posar en marxa el mes de gener el Parc Solar Fotovoltaic Municipal que s'ha inaugurat aquest migdia. Amb 10.000 metres quadrats, més de 2.000 plaques i la producció estimada d'un megawatt d'energia, es converteix en el més gran de titularitat municipal de la província de Barcelona i és també pioner a Catalunya. Ha costat 1,5 milions d'euros amb una subvenció de més d'un milió de la Diputació de Barcelona dins del programa Renovables 2030. Sumant el parc a la resta d'instal·lacions ja existents d'energia renovable, Centelles preveu arribar a produir el 15% del total de l'energia que es gasta al municipi. Aquest dimecres té altres notícies destacades a Osona, que avancem tot seguit en titulars. El Departament de Territori prohibeix el pas de camions pel viaducte de Sant Sadurní a l'eix transversal. Després d'una inspecció, s'ha detectat una patologia estructural al pont més antic per on s'hi circula en sentit Vic i Lleida. La facturació de les empreses d'Osona del 2021 va recuperar els nivells prepandèmics. A tota la demarcació de Barcelona, segons l'informe anual de la Diputació, la facturació empresarial va arribar als 300.000 milions d'euros. El Club Bàsquet Vic aconsegueix la sisena victòria de la temporada després de 5 derrotes consecutives. L'equip es va imposar al Granollers, 75-63, i ara és sisè a la classificació. Centelles ha inaugurat aquest migdia el primer parc solar fotovoltaic municipal de la província de Barcelona, una instal·lació que també és pionera a Catalunya. Té 10.000 metres quadrats, 2.000 plaques i ha costat 1,5 milions d'euros, finançats en més de 2/3 parts a través del programa Renovables 2030 de la Diputació de Barcelona. Amb l'energia generada al parc, que està previst que es posi en funcionament pel gener, Centelles calcula que les instal·lacions municipals d'energia renovable crearan un 15% de l'energia que es consumeix al poble. L'alcalde de Centelles, Josep Paré, i el diputat d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona, Marc Serra, encenien simbòlicament l'interruptor del Parc Solar Fotovoltaic Municipal de Centelles. Ubicat al polígon de la Gavarra, el parc compta amb més de 2.000 plaques i es preveu que generi un megawatt d'energia. La posada en marxa es farà al gener, quan l'existència del parc ja s'hauria de notar en una reducció de la factura dels clients de l'Electra, amb una reducció estimada d'uns 25 euros anuals. Amb les instal·lacions municipals de renovables, l'Electra, companyia municipal de comercialització i distribució d'energia, també ha tornat als orígens com a productora d'energia. I això ens donarà doncs, molta més vàlua, perquè ja tornem com als inicis. Tenim una companyia que fa 100 anys, el 2026, i que va començar fabricant-se la seva pròpia energia. I ara, doncs, al cap de 100 anys, tornem a fabricar-nos la nostra energia. El projecte del Parc Solar Fotovoltaic Municipal es va començar a gestar entre els anys 2018 i 2019 amb Miquel Arisa a l'alcaldia. És una instal·lació pionera a Catalunya on fins ara no hi havia cap parc solar de grans dimensions impulsat per un ajuntament. Els municipis no han de renunciar a desenvolupar una política d'energia, sinó que han de tenir un paper amb infraestructura pròpia i fent arribar doncs, els beneficis d'aquest tipus d'instal·lacions al conjunt de la ciutadania. Però el cert és que Centelles ha obert un camí molt important que podran transitar doncs, molts altres municipis de tota la demarcació de Barcelona i del conjunt del país. I que ens sembla doncs, que si des de l'administració local, des de l'administració provincial i en definitiva des de les administracions, els ciutadans i ciutadanes veuen que generem projectes, doncs ells també ho veuen molt més proper i tenen molta més confiança per apostar per iniciatives d'aquestes. La Diputació ha finançat més d'un milió d'euros del 1,5 milions que ha costat el Parc Solar de Centelles. L'ens provincial ha aportat 500.000 d'euros més en el projecte global de 2 milions d'euros que inclou el parc, dos aparcaments solars i la instal·lació d'autoconsum compartit al casal Francesc Macià, que abasteix també altres edificis municipals. Aquestes iniciatives d'energies renovables se sumen a l'autoconsum que ja funcionava a l'escola Ildefons Cerdà o a la piscina coberta, entre d'altres. Afegint-hi la del parc, es preveu que les instal·lacions municipals d'energia renovable generin el 15% de l'energia que es consumeix a Centelles, avançant així en l'objectiu de la neutralitat climàtica que s'hauria d'assolir l'any 2050.
Els camions tenen prohibit el pas pel viaducte de Sant Sadurní d'Usormort de la C25, l'eix transversal, en sentit Vic. Segons el Departament de Territori, arran d'una inspecció, s'ha detectat una patologia estructural en un dels dos ponts de l'eix que passen per sobre del municipi usonenc. Es tracta del més antic, el que es va construir abans del desdoblament i ara conforma la calçada sentit Vic i Lleida. Els vehicles pesants, els de més de 30 tones, s'han de desviar entre el tram d'Arbúcies i Sant Sadurní en sentit Vic. A més d'això, s'ha reduït la velocitat màxima permesa per la resta de vehicles i només poden circular per un carril. Els propers dies està previst desviar el trànsit per la calçada en sentit Girona, és a dir, per l'altre pont, el nou. D'aquesta manera, els vehicles de més tonatge podran tornar a circular per aquest tram. Ara per ara es desconeix fins quan s'allargaran les restriccions. Fa unes setmanes els havíem explicat que a causa de la sequera a Olost s'abasteixen d'aigua amb camions cisterna. Passa des de mitjans d'octubre. Llavors ho combinaven amb l'aigua del pantà de Reixac, d'on s'abasteix el 65% de la població. A mitjans de novembre va quedar sec i des de llavors el poble gasta 15 cisternes d'aigua diàries, el que suposa un cost mensual de 70.000 euros. Una despesa extra de 3 mesos que puja 210.000 euros i que deixa tocat el pressupost anual de l'Ajuntament, que és d'un milió. La despesa també inclou treure fangs del pantà, que en redueixen la capacitat, o fer perforacions per buscar aigua al subsol. Olost registra un elevat consum d'aigua, bàsicament per les granges i les indústries. Dels fenòmens que conviuen amb un context de sequera inèdita i una conseqüència directa del canvi climàtic, de l'escalfament global, en parlava divendres el geògraf i meteoròleg Martí Oliveres en una entrevista al programa I Bona Lletra del Nou TV. En un país que viu amb passió la meteorologia i les seves manifestacions, Oliveres va parlar de la necessitat d'explicar que el temps i el clima tal com els coneixíem fa dècades no tornaran. Malgrat que els pronòstics no preveuen pluja durant els primers mesos de 2024, Oliveres va ser contundent en assegurar que la recuperació arribarà. El peatge a pagar, però, serà important. Tinc una mica el deure d'explicar a la canalla, les noves generacions que pugen, que viuran un món diferent. Ni millor ni pitjor. Ens semblarà que és pitjor, no? Perquè nevarà menys, no farà tan fred com abans, cada cop costarà més de passar els estius. Però bé, ens hi hem d'adaptar. Davant d'aquesta situació de canvi climàtic, de crisi climàtica, hi ha unes mesures que sembla que s'estan començant a dur a terme, però que s'han d'accelerar per frenar una mica aquest escalfament global a través de les emissions dels gasos d'efecte hivernacle i deixar un món una mica millor els que vindran. Si fem cas a la norma general, a l'estadística, hem de pensar que el gener, el febrer i fins i tot el març seran mesos més aviat secs i venim de la sequera que venim, per tant, no tenim bones notícies a llarg termini. Sí que és veritat que de cara a l'abril i al maig probablement entrem en una dinàmica més plujosa, però clar, haurem de pagar aquest peatge de 3-4 mesos més amb molt poca aigua. Es trencarà? Sí, perquè el clima mediterrani ens parla de molta variabilitat interanual, és molt irregular. D'un any a l'altre, no? El 2020, ho deies, va ploure molt. El 21 ha continuat sent sec, el 22, el 23, però potser l'any que ve plourà a partir del març i l'abril i tindrem segur una recuperació. Després de denunciar aquest dilluns en roda de premsa un cas que consideren que és de persecució sindical, la Intersindical ha iniciat una campanya per demanar la readmissió immediata del treballador que el grup Bonpreu va acomiadar el passat 4 de desembre. Amb cartells on podia llegir-se Carles Readmissió, una trentena de persones s'han concentrat aquest matí a les portes del supermercat que el grup té al carrer Torelló de Vic. Demanen a la cadena de supermercats que reconsideri la decisió i que el treballador acomiadat, que el passat mes de març va passar a ser secretari general de la secció sindical de la Intersindical als serveis centrals de Bonpreu, pugui tornar a la feina al magatzem logístic que el grup té a Balenyà. Amb aquesta protesta, que ha seguit per altres supermercats de la capital, el sindicat arrenca una campanya que, segons Josan Valverde, secretari d'Organització de la Federació de Serveis Privats de la Intersindical, pot agafar volada amb el temps. Des del sindicat parlen d'un cas de terrorisme empresarial, fan una crida al boicot durant les festes de Nadal. Des de l'empresa asseguren que l'acomiadament obeeix a l'aplicació del règim sancionador intern per incompliment de normativa i desmenteixen que es tracti d'un cas de persecució sindical. Venim aquí perquè se'ns ha acomiadat a un company del sindicat que treballava a Bonpreu
Creiem que és tot un muntatge empresarial per justificar un acomiadament del tot injust que es produeix per sindicar-se i per organitzar els treballadors. Per nosaltres és un acte de terrorisme empresarial el fet de que acomiadin a un company que dedica part de la seva vida i part de la seva jornada laboral a la defensa dels drets dels treballadors i treballadores de Bonpreu. Avui iniciem una campanya d'acció sindical que durarà el temps que faci falta fins que no es readmeti el nostre company. Fem una crida al boicot a aquesta campanya, volem que els clients sàpiguen que aquesta empresa no respecta els drets laborals perquè no respecta els companys que defensen els drets laborals i animem a que els clients facin, no?, visible també la seva resposta a aquest terrorisme empresarial de l'empresa de Bonpreu. La Diputació de Barcelona ha presentat l'informe anual que analitza l'estructura empresarial de la demarcació. Les dades constaten que la facturació del 2021 va recuperar els nivells prepandèmics amb gairebé 300.000 milions d'euros. A Osona, les empreses de la comarca van recuperar el volum de negoci d'abans que esclatés la crisi sanitària amb un increment de més del 14% de la facturació. Les empreses osonenques van recuperar l'any 2021 el volum de negoci prepandèmia amb un increment del 14,1% en la seva facturació. És una dada extreta de l'informe Estructura Empresarial de la Demarcació de Barcelona que han elaborat conjuntament la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Manresa. Sense sorpreses, l'estudi estableix que la principal activitat econòmica a la comarca, amb un 26,8%, és la indústria alimentària, un sector que l'any 2021 va facturar 3.347 milions d'euros del total de la xifra de negoci. Casa Tarradellas amb 1.070 milions d'euros, Costa Food Meat amb 372 i Patel amb 338 se situen al top 10 d'empreses de la comarca que més van facturar. Vic i Gurb, juntament amb les masies de Voltregà, on hi ha les seus de Bonpreu i la Farga, són els tres municipis d'Osona que concentren major volum de negoci. L'any 2021 s'hi van facturar 12.500 milions d'euros, dues terceres parts del total que van generar les 3.364 societats mercantils que llavors hi havia registrades a la comarca. La presidenta de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic de la Diputació de Barcelona, Eva Menor, destaca les iniciatives de la institució per la recuperació econòmica. Per territoris, Barcelona plega el 34% de la facturació provincial, seguida de l'Hospitalet de Llobregat i de Martorell. Tot i això, la comarca amb més xifra de negoci per càpita és Osona, amb més de 70.000 euros per habitant. És veritat que el fet de la recuperació tan ràpida, el que també ens diuen és que les polítiques públiques que s'han posat en marxa han estat efectives i han tingut impacte. I també, bueno, que la musculatura de les nostres empreses, que han fet molts esforços per resistir en una època tan dolenta, doncs també, no?, també han donat. Les dades són bones, la projecció encara més. Es preveu que la facturació a la comarca per l'any 2022 incrementi el volum de negoci un 10,2%. I canviem de qüestió. El prior de Montserrat, Bernat Juliol, va ser ahir a Vic per fer una conferència a l'Ajuntament sobre el mil·lenari del monestir, que es commemora l'any 2025. Després va visitar l'Església de la Mare de Déu dels Dolors, on va compartir una pregària amb la congregació. Les dues institucions religioses volen estrènyer els vincles i es reivindiquen com a plenament vigents en un món accelerat com l'actual. Un cop acabada la conferència que va fer a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic per explicar-hi el mil·lenari que Montserrat celebrarà l'any 2025, el prior del monestir, Bernat Juliol, arribava a l'Església dels Dolors. Després de saludar els membres de la congregació que l'esperaven a fora, va participar en una pregària amb els representants de l'entitat i els fidels que eren al temple. Era la primera vegada que un prior de Montserrat visitava els Dolors, amb la voluntat d'estrenyar llaços i col·laboració amb la congregació vigatana. Per tant, és una oportunitat excepcional per conèixer l'Església material i per conèixer l'Església de les persones que preguen aquí, que treballen aquí des de la confraria. Sembla que sí, que històricament sóc el primer prior de Montserrat que ha visitat, almenys oficialment, l'Església dels Dolors. Jo crec que això és un signe de la comunió que hi ha d'haver entre Montserrat i concretament la confraria, no? Perquè és una bona oportunitat per refer uns llaços que ja existien però que encara es poden consolidar més, per trobar noves maneres de col·laborar i per estrènyer aquests vincles. El mil·lenari del monestir de Montserrat es començarà a commemorar el setembre de 2024 i s'allargarà durant 15 mesos. Té tres grans dates assenyalades: l'inici el 8 de setembre, el 27 d'abril del 2025, el dia de la Mare de Déu de Montserrat, i la cloenda el 8 de desembre.
Des de la congregació biguetana ressaltaven les semblances entre les dues institucions i la seva vigència en el món actual. Penso que aquest vespre tota la gent que estem al capdavant prestant servei a la congregació tornem cap a casa animats, engrescats, més que mai, de pensar que estem en bona línia, que encara podem fer més coses i que avui, després de 334 anys de la nostra fundació, ens seguim devent a les persones amb unes formes diferents, perquè el context històric i social és molt diferent del segle XVII, però que tenim plena vigència i que la societat té plena necessitat de confraries com la nostra, que el que procuren és que aquest espai sigui un espai de trobada, un espai de pau, de silenci, enmig d'aquest món tan sorollós i d'aquests cors tan agitats. La trobada religiosa a l'Església dels Dolors es va tancar amb el cant del Virolai. Bernat Juliol va visitar després el temple i en va conèixer els detalls de la mà de Xavier Cervera. Després de 5 jornades consecutives perdent, el Club Bàsquet Vic ha aconseguit la seva 6a victòria de la temporada. Els biguetans van començar el partit sense sentir-se còmodes a la pista, mentre el Granollers imposava el seu joc. El primer període va acabar amb un lleuger avantatge pels visitants, 13-15. Al segon període, el Vic va aconseguir remuntar el resultat, arribant al descans amb una diferència d'un punt, 29-28. A la represa, els biguetans van seguir posats en el partit, millorant el seu encert i augmentant la distància al marcador. Al final del tercer quart, el resultat era de 46-39. Finalment, a l'últim període, el partit va continuar en la mateixa tendència, acabant l'enfrontament amb un 75-63 a l'electrònic. El Vic marxa de vacances ocupant la 6a posició a la classificació. Tornarà el 7 de gener, quan s'enfrontarà al líder, el Barça. La victòria, que ja la necessitàvem, perquè veníem de 5 derrotes seguides. I sí que és veritat que l'últim partit ahir encara ja vam començar a fer un canvi, no?, a nivell de l'estat anímic i del nivell d'energia de l'equip. I aquesta setmana hem entrenat una mica millor, una mica, i avui ens ha costat molt, era un equip molt diferent, el d'Inca. Ens han trencat molt el nostre ritme de transició, el nostre ritme de sortida, i el partit s'ha ralentitzat molt, ells jugaven en posicions molt llargues també, ens ha costat molt jugar més ràpid, no? I llavors hem hagut de jugar un partit que no és el que ens agrada jugar a nosaltres, i sobretot a nivell mental, no?, que ha sigut un partit que a nivell mental no ha sigut fàcil, perquè cometíem errors i se'ns enganxaven un altre cop al partit, fèiem una pilota perduda, una safata d'ells, un triple que ens despistàvem ens el ficaven, vull dir que molt content pels jugadors, jo crec que s'ho mereixen i a partir d'ara intentar seguir creixent perquè sí, la lliga està molt dura ara, la lliga està molt dura. Diumenge a Seva s'hi va celebrar la 7a edició de la cursa de resistència de 3 hores amb enduro Laia Sanz. El recorregut era de 3,5 km i van competir una 80ena de pilots, una xifra semblant a la dels anys anteriors i que demostra la consolidació d'aquest esdeveniment. El soroll dels motors despertava els habitants de Seva aquest diumenge al matí amb la disputa de la cursa de resistència de 3 hores amb enduro Laia Sanz, que arribava a la 7a edició. Els boscos de Serra Verdina van agrupar una gran quantitat de públic que s'havia desplaçat fins a aquest punt per veure competir la 80ena de participants que hi ha hagut enguany. Qui també hi era, però, com a espectadora, era la mateixa Laia Sanz. És un plaer, no? Jo aquest any no he pogut córrer perquè ja m'enganxa molt a prop del Dakar, però és un plaer veure a molts amics passant-s'ho bé en moto i també, bueno, al final és, crec, una cosa xula pel poble, veient molta gent del poble per aquí i és molt agradable. Hi ha molts pilots que són ràpids, però que venen aquí per entrenar, per fer físic. Són carreres molt divertides i és agradable veure tants amics. Sanz reconeix que el rol d'espectadora en una cursa li costa. M'agrada veure, però se'm posa les dents molt llargues, la veritat, perquè m'encantaria estar aquí donant gas. Em costa moltes vegades veure curses des de fora perquè m'agradaria ser-hi. En la categoria masculina, Francesc Aguilar va pujar al punt més alt del podi després de volar durant tota la jornada i firmant la volta més ràpida de 4 minuts i 20 segons. En la femenina, les guanyadores van ser Bet Pero Padre i Clàudia Llaurador, que van competir conjuntament. I és que dels 80 participants, 76 competien en parelles que es podien anar tornant i només 4 van ser els que van recórrer les 3 hores individualment. El circuit, de 3,5 km, constava de dues parts. La superior, on també es podia fer el canvi de pilot, i la inferior, on es va efectuar la sortida i el salt, que es podia estalviar, però et feia perdre uns segons. Amb la 7a edició parlem d'una cursa més que consolidada, i l'alcalde Pol Barnils confia en la seva continuïtat. Seva és un poble de motor, recordem Àlex Cribiller, Pep Bassas en el món dels cotxes, ara fa uns 9 anys que ens va venir la Laia a viure aquí a Seva, fa 7 anys que vam engegar aquesta cursa,
I la idea com a Ajuntament és continuar doncs, incentivant i fent actes de motor com el dia d'avui. El tàndem format per Marc Molins i Eric García va completar el podi sènior. Els guanyadors en la categoria júnior van ser Aniol Roca i Àlex López. Jesús Serra i Joan Tomàs van ser els més ràpids en la categoria de més de 40 anys. I en la de més 50, els campions van ser Pere Saborit i Martí Puigrodon. Pel que fa als millors locals, van ser Gerard Font i Guillem Cribiller. Ho deixem aquí per avui. Els agraïm l'atenció i demà hi tornarem. Adeu.